Adichatz, que soy Eva la exploradora. Oui, dabla mi equipe de botanistas de la Calandreta de Pau, que visitam lo casala du club. Ana descobri amassa so que lo monde d'aquera associació hen creche despuix més de 10 ans. L'etnobotanisme e coneixetz que l'estudi de la relació entre les plantes i els humans. Així ha estat 6.500 metres carats que són cultivats en a respectar la biodiversitat, la protecció de la natura i el patrimoni cultural i material. 500 varietats d'hortalisses desenvolupades que van sortir en quart enguany. E com jo respons a l'indústria agroalimentària aussi parlo més de quantitat que non pas de qualitat, així en descobrir assat que nas auejami de semear granes de per tot. Et ça, c'est la différence entre la frite et le légumage? La frite qui est grande comme la tomate ou la habe. La habe n'est pas du légumage? En fait, c'est toute la frite qui est un légumage, mais tous les légumages ne sont pas forcément fruits. Ok. La flûte, c'est l'organe miniadé d'une plante à flou qui porte la glagne. Mais le légumage, c'est la partie comestible de plante, mais ce qui peut être n'importe quelle partie, comme la tire, la whey, le cabosse, la fruite. Ah. E adichatz? Adéu. E avesque començat per la fi, per la degustació, més so que menjat que són hortalisses de les ancianes o de les modernes? Vera, que vos prepausi de ben encontrar el creator d'aquest lloc. Que vos veí les càmeres? E cada triballa que cau resta de minha, e dar, hop, que vos hi vaig e que venga d'avió. Ei, bu, un lloc. Adichat, Monde et la compagnie. Bon, pla benvinguts ací, au casau, no nostre casau. E puedes presentar e nous parlar del conservatori? Oh, da placer. Alabes io, que m'appelle Hubert, que soy un dos membres fondators d'aquesta parça, que soy actualment el capdau, que treballa ací, de 3 salariats que avem. Que hi ha associació que ha habitat aquest casau, que la per exemple, el conservatori dels legumes, els hortalisses ancians d'Aubearn. Que hi ha associació que ha estat hi ha 10 anys ara, que rentarà la formació de món de treballar dans les entreprises de legumaires. I ara que hi ha un centre pedagògic on podem trobar una sorta de museu de tot el que pot hi haver com plantes del territori, del parçà, plantes ancianes, plantes medicinals. Jo, que m'ocupe de tot ce qui est l'entretien i la presentació del berrier i del casau, i també que parli d'etnobotànic. Les plantes que s'han acompanyat des empuix, l'antiguitat i même abans, que són estat ameixades, plantes sorbeades que són devenudes plantes comestibles. Et tot això que hi ha història que cal contar. Quan ve des pomó de terra, quan ve des tomata, quan ve des ceba, poma, cal història a raccontar. Hem de començar que vam anar bé de quin cauha hem de abade les plantes i els legumes, que van treballar a partir del sau. A si volem que em segueixes, i que se vam avançar, de cap i parçà, on vam explicar quin cauha hem de treballar la terra. Abans de plantar el legumatge, quin aprestam la terra? Abans d'aprestar la terra, que cal saber la causa. La primera causa que cal saber que cal respectar la terra. Per que dins el sou, que tot el món viu. I si és d'humaus o món viu,
n'aberas pas la fertilitat, los legumes que gairan la malaudia també, tandis que si n'aberan pas besoin, tampoc, si respecta la terra, n'aberan pas besoin d'engrais ni d'insecticides, que cal respectar les trates de la terra, o de cap dessus que has l'humus, en seguint une altra cuixa, e une altra cuixa en guerra, et aquí que has diferentes sortes, par exemple, de talos. Et ce qui caurà surtout, ne cau pas destructura, et ne cau pas arrebira la terre, que la cau juste arreia, et que l'arreiam la plus utile qui s'appelle l'aérobèche ou la grelinette també. D'accord, merci. Qual é a importância dos insectos? Os insectos, aqui o que parla de qualquer é importante, os insectos. Os insectos são importantes para nós da polinização. Para nós, se não se passa nada de insectos, não haverá pas nada de puma, nada de legumes a flux. Os insectos que han coevoluat das plantas. As plantas a flux, que são da grande família que chamamos os angiospermes, não podem passar os insectos. A la vez, o que se passa hoje é que a disparição dos insectos, dos pesticidas, dos engrais, a disparição dos pleixos, tout això que é que os insectos não são pas mais, que são obrigados a hoje do dia, dans les serres, por exemplo, entre las tomates, de portar bordus. A la vez, o que caurà, surtout, entre os insectos. Porque la majoritat dos insectes que són dans el sou, la nidificació dels insectes que dans el sou, totes les abelles salvatges que viven dans el sou. A vez, la tondeuse a gazou, els desherbants, et tot això que contribuent a la disparició també dels insectes. Que cal prendre consciència que si manca els insectes n'haveràs pas més de polinització, i que també hem vist ja. Perquè quan hi ha la polinització, quan hi ha el pol·len d'un flux sur un autre et que la dépose son pistil d'un autre flux, souvent que veiem els fruits que ne són pas correctament formats, que es veu qu'il y a eu une méchante pollinisation. Qual é l'història do conservatori? Et donc il y a eu une grande histoire de commencer. L'histoire du conservatoire a 10 ans. L'idée qui est venue d'une personne de la municipalité, du conseil municipal, du plus grand légumier d'Assat, et l'idée qui est la formation en tout le monde qui voulait travailler dans le maraîchage. À la vez qu'avem le centre de formation professionnelle d'adultes de Montardou, on a commencé, qu'on a habitat le casal, et en seguint, nous avons les bénévoles, pour nous qu'avem 5 bénévoles, au départ, juste 3 ou 4 bénévoles, et alors qu'on a mis de 30 bénévoles dans une association qui a 300 adhérents, ou 400 adhérents, et qui avem canviat d'orientation, et qui est devenu un centre de formation entre tout le monde, on a abé de tout ce qui peut exister dans la biodiversité et tout d'accord, que hem conférences sur les thématiques liées à la biodiversité que la peram, le Jardí Casal Conservatori d'Assat. Ok, intéressant. Bon, merci. Adesso voglio contare una storia delle piante della mitologia. Che mi parla della guerra di Troia. Adesso l'storia che comincia dans le berrier, che y avait le casal delle Hesperides. Les Hesperides erano nymphos che proteggeaient les dieux qui erano dans le berrier. Et surtout, le grand poumé où poussava la pomme daurada. Heri, la dibessa Heri, che era la dibessa della peleia, della discorda, che lanciava la pomme a 3 autres dibesses, che era Athéna, Hera e Aphrodite, che us demanda de Spartadia. Després d'un pas de Spartadia, que han demandat a Zeus. Zeus que ha dit, jo no vull pas mesclar les històries de Hemnes. Jo que vull demandar a Paris. Paris, que ha dit que jo que me'n vull ocupar. A la vez, Hera, que ha prometut a Paris d'estar el rei de tot el món. Athéna, que ha prometut la saviesa. Et Aphrodite, qui a promettu la meilleure royaume du monde. Avec ce qui a fait Paris, qui est parti à Sparte,
en agarrar la beroyelena, que era la hemna de Menelas, el rey de Esparta. La beroyelena que tiene en la mano una planta aquera, l'inula, que la peram desempuix la beroyelena, que è una planta medicinal també que serveix en tot ce qui pot estar problemes respiratoris. E sobretot Menelas, que agarra la cuca, que partiva de cap a Troia, en corre après París et que ha estat el començament de la guerra de Troia. Après tots els soldats de la Grècia que són partits en aidar Menelas e que havia Achille, que vingut e que havia en el seu sac aquesta planta, que s'appella l'Achille milaueia, que se'n serviva en soignar els seus soldats. E avui, els ancians d'ací que aperam aquesta hierba, la hierba dels soldats, que també la hierba dels justes. Per moi, que els justes que sí qualque coupure, qualque peixic, e que soignaven de pas que és una planta cicatritzante. Que vull parlar de la darrera planta aquesta, que és l'armoise, l'Artemise, que és referència a la divesa Artemis, que ha hagut la particularitat de poder néixer sense dolor. Aquesta planta que serveix com una planta medicinal en tots els problemes que poden haver les hemnes de blu sang. Sobretot també els problemes de menstruació i tot això. Que permeti anar a descobrir el verger. El verger que veiem així un centenat d'arbres fruiters, herra de pomers, qualque pesquer, peres, després castanyers, cerisers, qualque just també, i que són tots arbres fruiters ordis ancians. La poma que era anciana, la poma que vient del Kazakhstan, mais que hi ha hagut desenvolupament de les pomes dans els territoris, dans els parsas, que han ballat fruits que han agarrat les característiques del territori. Ves així que veiem, dans el territori del parsà del Béarn, que veiem la vedette du Béarn, per exemple, que veiem la perassa d'Enai, la perassa de Gant també, que veiem la paibou, que n'hi ha més de 50 o 60 varietats així dans el casau. Dans el verger, que veiem finit de la taille, que veiem la taille d'hivern, au mes de janvier, au mes d'avril. Que vam ha, au mes de mai, au mes de juny, una altra taille que aperam la taille d'hivern, la taille en ajustada dins la taille d'hivern. E çò qui demora és important ara, que cal netejar el pè, liberar el pè de les graminees, per que les graminees creen concurrència als arradis dels pomers en tot el desenvolupament. I quan hem fet això, que portam dins de matèria orgànica, dins de compost, per poder nodrir el sòl. Mais sobretot ce que hem atenció, de no pas ocupar la herba, que vam deixar aquelles bandes de herbes aquí, en tots els insectes, en totes les flors. Per que és important per poder haver la pol·linització dels pomers. E la vez al mes d'abril, que podem fer al verger? A la vez que ven el mes d'abril, ce qui va caler, que netejar el pè dels arbres, sobretot els lluents, per no pas haver concurrència entre les herbes graminades, que sobretot en l'aigua, i que va caler netejar el pè dels arbres. A la vez veig que s'ha escat pla, que hi ha els benevolos, els més benevolos que són ocupats de la plaça d'escoles, els arbres que han vingut, aquests horts, que han poder començar a netejar els pès dels arbres. Ah, bé, això, que som així, que cal treballar. A veure. Allez, hem de començar, que vull amuixar que encara ha, i que vam començar. Hop là. Mas què és? Que cau amassar l'electricitat d'aquesta planta. Que super! Que vau poder carregar el meu telefonet. Bah, jo. Que fonctionne. Bah, que super. Alors, on est l'heure de la conclusion.
perché è necessario di conservare specie vegetali e perché il conservatorio è importante. Enta conèixer vegetau hidrin desbombat. Enta permette à l'agriculture de s'adapter au riscament climatique. Enta tourna crea uligam nature huma. Merci. Adieu.